Després de 20 anys de presència nord-americana a l'Afganistan i d'intentar construir un estat afganès funcional i viable, el món segueix en estat de xoc després de veure com els talibans van tenir prou amb unes poques hores per a fer-se amb el control del país, incloent la seva capital, Kabul, el passat diumenge. L'esfondrament polític i militar de les autoritats afganeses davant de la sortida nord-americana del país ha deixat en evidència el fracàs històric de l'estratègia dels Estats Units. Aquest fracàs nord-americà és paradigmàtic i alhora consolida una sèrie de tendències i canvis globals que s'han anat produint durant els darrers anys al planeta i que el mirall afganès ha posat de relleu de forma dramàtica. Les incoherències d'un sistema polític i administratiu dissenyats en base al patró occidental per governar un país tribal, un govern profundament corrupte que ha servit als interessos dels coneguts com a senyors de la guerra, així com el paper jugat pels contractistes militars nord-americans, van contribuir a generar un estat afganès fallit, que no va poder garantir ni la seguretat ni uns estàndards de vida per a la seva població. La retirada nord-americana ha deixat també en evidència la gran dependència que existia envers els Estats Units, desplomant-se l'estat afganès i les seves forces armades com un castell de cartes en qüestió d'hores davant de l'avenç dels talibans. Un escenari que demostra també el fracàs de la intel·ligència nord-americana, incapaç de preveure aquest escenari. Després de 4 presidències nord-americanes, la sortida militar del país s'ha fet de forma precipitada i desastrosa, provocant situacions de caos, una crisi de refugiats amb milions d'afectats i deixant de milers de milions de dòlars en equipament militar sobre el terreny, a mercè dels talibans, però potencialment també de la Xina i de Rússia, principals competidors globals dels Estats Units. Després de més de 40 anys de guerres i conflictes interns, és possible que ens trobem davant de l'acte inicial d'una nova tragèdia afganesa. Per molt que es presentin com un actor raonable, amb la presa del poder per part dels talibans és probable que es produeixi una onada repressiva amb vulneracions massives de drets humans, especialment contra les dones, i una resistència antitalibana, sense descartar l'escenari d'una hipotètica guerra civil. La retirada de l'Afganistan i la forma com s'ha portat a terme suposa un cop molt important per a la imatge i la reputació internacional dels Estats Units, especialment en relació als seus aliats. Així, es tracta de la culminació de 20 anys de desastrós lideratge polític, militar, econòmic a la regió, amb conseqüències nefastes. La influència global dels Estats Units queda, doncs, greument afectada, i tot i que Biden estigui sent la personificació d'aquest desastre, aquest és també responsabilitat dels 3 presidents que l'han precedit. El fet que la negociació amb els talibans per a la retirada militar del país durant el mandat de Trump es fes sense comptar amb els aliats de l'OTAN en presència a la zona i sense el govern afganès, unit al fet que l'execució de la retirada no s'hagi pactat ni planificat ni amb uns ni amb l'altre, ha erosionat greument la reputació dels Estats Units com a aliat fiable. La conclusió que ja n'extreuen diversos aliats nord-americans, especialment a l'Àsia i a Europa, és que cal reforçar les seves pròpies capacitats per a la seva defensa. En aquest sentit, inclús el Regne Unit, l'aliat més proper dels nord-americans, ha criticat en boca del seu primer ministre Boris Johnson la manera com els Estats Units han gestionat la sortida de l'Afganistan. Així, per molt que Biden s'esforci en pregonar el retorn dels Estats Units amb el seu America is back, els fets demostren que els càlculs de l'administració nord-americana evolucionen cap a una consolidació del conegut com America First de l'època Trump, un posicionament, de fet, cada cop més popular dins dels Estats Units. Més enllà de raons de política interna, el principal motiu de la retirada de l'Afganistan és justament poder centrar més esforços en la competició directa amb la Xina i la contenció d'aquesta a la zona de l'Indo-Pacífic, desentenent-se progressivament d'altres zones o conflictes que consideren menys prioritaris. En aquest nou escenari de fragmentació global, caldrà veure en quina situació queda l'OTAN i si els Estats Units aposten també per una desvinculació progressiva en relació a conflictes com el d'Ucraïna i la seva confrontació amb Rússia. Caldrà veure també fins a quin punt la Unió Europea és capaç d'adaptar-se al nou escenari i posar en pràctica la tan pregonada autonomia estratègica, reforçant les seves capacitats col·lectives, especialment a nivell de defensa. La manca d'un ethos europeu és un factor que possiblement actuarà en contra, en un context global de creixement dels nacionalismes i fragmentació també dins de la UE, fent-la més vulnerable com a suposat bloc davant de les ingerències de la Xina, de Rússia i sí, també dels Estats Units. Just quan es compleixen 3 dècades de la caiguda de la Unió Soviètica, el fracàs dels Estats Units a l'Afganistan posa també el punt final a l'ordre internacional unipolar. Creient que el món unipolar duraria per sempre i que el segle XXI seria també dels Estats Units, la manera com els nord-americans s'han comportat intervenint i generant conflictes en base a la doctrina de l'intervencionisme liberal, com els casos d'Afganistan, Iraq i Líbia, ha estat plagada d'errors de càlcul estratègic. Aquests errors no només han generat inestabilitat i s'han cobrat la vida de centenars de milers de persones, sinó que també, a la llarga, han anat en contra dels seus propis interessos
i de la seva capacitat de projectar poder i influència cap a l'exterior. Una doctrina alhora plagada d'incoherències i de dobles estàndards, ja que mentre s'intervenia militarment a l'estranger per a suposadament promoure règims democràtics, allà on interessava recolzaven alguns dels règims més autoritaris del planeta, inclús a través de la promoció de cops d'estat. Els esdeveniments i les declaracions dels darrers dies apunten a que la política exterior nord-americana podria estar finalment adoptant una cosmovisió més realista del món, posant fi també a l'excepcionalisme nord-americà. Així, l'administració Biden podria haver acceptat que el paradigma global multipolar ha arribat per a quedar-se, adoptant un nou approach realista que segueix els primers passos donats en aquesta direcció per l'administració Trump, amb la nova estratègia de seguretat nacional anunciada a finals de 2017. Amb això, els Estats Units renunciarien també a l'hegemonia global i a imposar una ideologia com a regla de funcionament bàsic de les relacions internacionals. En aquest sentit, la retirada de l'Afganistan i la indiferència de l'administració Biden pel que fa a bona part de les conseqüències de la presa de poder talibà de Kabul, així com situar els talibans com a interlocutors vàlids en tant que són qui tenen el control del territori ara mateix, és la consolidació del gir cap a un realisme polític imperatiu en un món multipolar. Una predisposició a interlocutar que, per cert, ha estat també mostrada pels països de la Unió Europea. En aquest nou paradigma multipolar i de retirada nord-americana, pel que fa a la qüestió afgana, hi juguen un paper cada cop més important els dos altres actors globals, la Xina i Rússia. Pel que fa a Beijing, la seva prioritat és l'estabilitat d'un país amb el qual comparteixen frontera a una de les seves regions més sensibles, el Xinjiang. Així, durant els darrers temps, han buscat construir una relació positiva i constructiva amb els talibans, mirant de tutelar-los, en previsió d'una possible presa del poder per part seva, especialment per evitar que, un cop victoriosos, el país esdevingui un nou hub de promoció de terrorisme jihadista internacional. En aquest sentit, durant les darreres setmanes, portaveus talibans han declarat que no permetran que des de l'Afganistan es posi en risc la seguretat nacional de la República Popular de la Xina, definint-la com un país amic del qual esperen que col·labori en la reconstrucció del país. També comprometent-se a garantir que els inversors i treballadors xinesos no correran cap risc. Per les seves connexions amb l'Àsia Central, amb l'Iran i el Pakistan, el territori afganès potencialment podria jugar un paper clau en el Belt and Road xinès, per la connexió de la Xina amb Turquia i des d'allà amb Europa. En tot cas, tot i que els talibans maldin per a projectar-se com un actor racional i responsable, aquest és un escenari encara llunyà, tenint en compte els precedents i les grans incerteses existents ara mateix i la desconfiança que d'augment encara regna entre les dues parts. Pel que fa a Rússia, les preocupacions i els interessos són similars, sobretot tenint en compte que l'Afganistan fa frontera amb 3 dels expaïsos soviètics de l'Àsia Central, regió considerada per Moscou com una de les seves zones d'influència, i on té una presència militar i acords de defensa mútua, especialment amb el Kirguistan i amb Tadjikistan. Per això, la principal prioritat de Rússia és evitar un buit de seguretat a la zona i que el país pugui convertir-se en un niu de terrorisme, com ja va passar als anys 90. Així, per Moscou és clau el destí dels militants d'organitzacions com Al-Qaeda que es troben a l'Afganistan i que fins ara han estat protegits pels talibans, una part important dels quals són precisament originaris d'aquestes repúbliques centreasiàtiques. De moment, i a diferència del que passava als anys 90, sembla que els talibans estarien disposats a tenir una actitud constructiva, i és que, de fet, és en el seu propi interès mantenir-la. De moment, durant les darreres setmanes, Rússia ha estat portant a terme assajos militars al Tadjikistan conjuntament amb les forces locals per reforçar les seves fronteres i com a demostració de força. La retirada dels Estats Units no només deixa més marge d'actuació als seus dos grans rivals globals, sinó que també consolida la reorientació de les relacions internacionals cap a l'Àsia, amb els seus actors jugant un paper cada cop més autònom i central a nivell regional, i també, evidentment, a l'Afganistan, incloent països com Turquia, Pakistan, Iran o la Índia. En el cas del Pakistan es tracta d'un dels principals valedors i suports històrics dels talibans, així que caldrà veure si la creixent influència de Beijing sobre aquest país pot jugar un paper positiu en fer d'ells un actor més responsable. Dit això, és important destacar que el mes que ve tindrà lloc la cimera anual de la coneguda com a Organització de Cooperació de Xangai, organisme internacional asiàtic format per Rússia, la Xina, l'Índia, el Pakistan i 4 dels coneguts com a estans de l'Àsia Central, on l'Iran i l'Afganistan, entre altres, tenen estatus d'observadors. És d'esperar que en aquest fòrum s'abordi de forma determinant el futur de l'Afganistan, amb decisions que poden tenir conseqüències importants pel país i per la regió a mig i a llarg termini.
Tot i que, evidentment, hi haurà altres fòrums internacionals on s'abordi la qüestió afganesa, també, evidentment, pel que fa a la qüestió dels refugiats, el fet que una organització regional com l'Organització de Cooperació de Xangai, liderada pels dos principals competidors globals dels Estats Units, i jugui un paper clau en la qüestió, pot marcar un abans i un després pel que fa a la institucionalització multipolar de les relacions internacionals, en la línia, en aquest cas, de l'estratègia xinesa d'Àsia pels asiàtics. Per últim, el mirall afganès també posa de relleu les mancances pel que fa a la capacitat de Catalunya de projectar-se cap a l'exterior. Més enllà de les declaracions grandiloqüents i de les bones intencions, el país segueix vivint en la comoditat de no ser un actor internacionalment responsable, en tant que no sobirà, per tant sempre amb un paper subsidiari i supeditat als interessos i decisions d'un actor extern com és el govern espanyol. Si des de Catalunya realment es vol contribuir de forma efectiva a la crisi afganesa i en el futur a d'altres situacions similars d'arreu del món, especialment pel que fa a l'acollida de refugiats, el més útil que pot fer és precisament assumir el nou paradigma global i entendre la importància dels fets consumats. I en aquest sentit, lluitar per esdevenir un estat sobirà amb plenes competències i capacitat de decisió pel que fa a les seves relacions internacionals i a la seva defensa, incloent, en aquest cas, qüestions d'asil i d'acollida de refugiats.